Que bons som en Crevillent parlant este valencià que sabem sense estudiar i és de tots tan diferent. Miren algunes paraules pròpies d'esta terra bona. Xolle meus té una miqueta, que tinc que es metges molt llargues. Costava una gitaeta, ara no se pot xollar i ni tampoc comparar-lo d'ans una pesquiqueta. A rempuixons i a xerits tots volíem tenir raó, ni sabem quins són millors ni qui són els més roïns. Un valencià de València feia befa de sentimos i no vam poder venir-nos a l'escollar en la paella. Pues mos va sentir dir a boca i pren el plat a colmull, que va dir, jo també en vull, però li faltava boca. Pren, nyas, tin, aganxa, du això i porta la malaixa, no t'emboves i abaixa, que el que s'escuida no es tasta. I xerrant de tot un poc, fent algunes comparances, van agarrar el cabàs de sances i aquell li van pegar un toc. Li van dir, com diem aquí, arrempuixa hasta allà dins i vine a coix-coix, collins, que a pata anirem allí pa fer-mos una frità i engullim-nos tot el vi i mositem a dormir pa l'endemà madrugar. Anirem com tots els anys a on passem tan a gust, carregats, caixcats, molguts. Recordarem lo d'ans, quan érem més jovens que ara, que fem tot allò a lo mut, aquells de golp i porrut, sense xixa, en molta cara, per aconseguir tot allò que al moment venia en gana. I arreaven com Déu mana per després esclatar el plor. Pues no van donar tabarra rosegant i aguantant metge, hasta que van prendre bretxa canturejant en guitarra. Molts van fer por i fugir, se van espolsar les orelles i corrien com a centelles refunfunyant i grunyint. Aguantar el plor no se pot ni siquiera suportar. Sabeu com van rematar? Cabrejats com uns titots. Quan el valencià va dir que esta forma de parlar del poble crevillentí pareixia un encelat, de rebot va aixir d'aquí.